Soc en Genís, veí d'Olot, tinc 19 anys, l'any passat estava estudiant Belles Arts a Barcelona i el 29 de març es va convocar una vaga general en motiu de les retallades i la reforma laboral. Jo vaig decidir participar d'un piquet informatiu exercint el meu dret de manifestació i informàvem els comerços i els treballadors doncs, que també tenien dret a fer vaga i a manifestar-se. En arribar al carrer d'Entença vàrem tallar el trànsit, en tot moment estava regulat per la policia municipal fins que varen arribar les furgones dels Mossos i varen procedir a les detencions. Jo, juntament amb 5 companys més de les Corts, vàrem ser detinguts i se'ns acusa de desordres públics, danys continuats i alteració de la via pública. Llavors, en total, sumen de 5 a 7 anys de presó i una multa de més de 5.000 euros. A partir dels càrrecs que se li imputen, que trobem totalment desmesurats i no tenen precedents en el nostre país, creiem que per uns desordres públics i un tall de la via pública demanar 7 anys de presó és totalment exagerat. Pensem que les acusacions són de la Generalitat i de l'Ajuntament de Barcelona. L'Ajuntament demana 7 anys, la Generalitat en demana 5 i mig i el Ministeri Fiscal en demana 5. Hem observat que en els últims anys tots els delictes que totes les penes que s'estan imposant a gent dels moviments socials i a gent de l'esquerra independentista van en el mateix sentit, en lluites que van per denunciar aquesta crisi, que no és una crisi sinó una estafa, i també de gent que lluita contra les retallades. De fet, estem elaborant un informe des d'Alerta Solidària que així ho denunciarà, que es farà públic en breu. I bueno, hem muntat un grup de suport aquí a la Garrotxa, en la qual, entre altres coses, es presentaran mocions als ajuntaments de la comarca i de les comarques veïnes, i també de la província de Girona. S'elaborarà un document de suport que signaran persones rellevants de la comarca, del món polític, del món social i del món cultural. I el dia 1 de juny es farà una concentració a les 12 del migdia, a la qual convidem a tota la ciutadania i a la gent de la comarca per donar suport a en Genís. A les 12 del migdia, ho he dit, davant de l'Ajuntament d'Olot, i després es farem un dinar popular a la plaça del Cinema Colón, on hi haurà diverses actuacions musicals també. A més d'això, realitzarem un acte de solidaritat a Banyoles, un acte a Girona i un acte a Vic, amb dates per concretar. Podeu tenir més informació al blog que s'ha creat, que és www.genisabsolucio.blogspot.com. Allà sortiran tots els actes conforme anem tancant les dates i els horaris, així com els espais on es realitzaran. Observem un enduriment de penes cap a fets d'aquesta índole. Pensem que en el lloc on es van produir les detencions no hi havia ni contenidors cremats, ni mobiliari urbà trencat, o sigui, no hi ha cap tipus de destrossa, i en canvi observem com Fiscalia demana 25 mesos per un delicte de danys, la Generalitat demana 18 mesos per un delicte de danys i l'Ajuntament demana dos anys de presó per danys, per un delicte de danys. Les proves que es basen en la declaració d'un agent de paisà, només. No hi ha ni imatges que els imputin ni cap altre tipus de proves que nosaltres sapiguem. Vaja. Després de les detencions va aparèixer un mosso de paisà que, segons ell, ens va reconèixer com a autors dels fets, però nosaltres creiem que és una equivocació. De fet, les detencions es produeixen quan es retiren cap a casa. Ells formaven part d'un piquet informatiu, apareixen els Mossos d'Esquadra, hi ha càrregues i llavors es dispersa el piquet informatiu i és quan en Genís, amb un company, que se'n va cap a casa, doncs en aquella època ell vivia a les Corts, i és detingut al mig del carrer, lluny, a 3 o 4 carrers, doncs s'havien produït els fets als quals els imputen.